Moltes gràcies, president, consellers, diputats. Tindré que improvisar perquè jo estava convençut que aquest dematí sabríem que Esquerra Republicana retirava la proposició de llei, perquè això l'únic que fa és introduir un nou element al caos que està provocant la taxa turística. Miri, els hi explicaré, permetin que els expliqui. Estem jugant amb el 26% del producte interior brut a Tarragona, el 14%, no, sí, senyora Capella, ja sé que a vostè li agrada cridar molt, és el 26%. Mils de famílies a Tarragona i el reste de Catalunya viuen d'això, m'entén? Viuen d'això. I ara s'està celebrant a Londres una fira en la qual els empresaris de Catalunya van a vendre el seu producte i no saben què els diran, de quina taxa tenen de pagar. No ho saben, i les venen ara la temporada que ve. I escolti, jo els explico, i ho entendrà perfectament del caos que han provocat. Senyora Capella, sisplau, li demano silenci. Mirin, venen aquí i els comuns necessiten, el Partit Socialista necessita pactar una ampliació de crèdit i què fan? Introduir la modificació de la taxa i que provoca el decret 6/2025. Aquest decret que provoca una pujada, recordem, la taxa més alta d'Europa, de les més altes d'Europa i de les 10 més altes del món, és el que provoca, necessiten parar-ho perquè el sector se'ls hi tira al damunt. Llavors fan un altre decret, suspenent l'entrada en vigor de la taxa. Decret que aquí els comuns no voten a favor, vostès pacten després que es tramiti com a proposició de llei, que en aquests moments s'està tramitant com a projecte de llei, i ara ens presenten una altra proposició de llei sobre el mateix. I ara arriba l'octubre i el govern, han après vostès molt del Pedro Sánchez, ho han après moltíssim, perquè com no volen que es repeteixi l'aplaçament que ja va passar, l'aplaçament de la taxa turística, què fan? Introdueixen com una disposició addicional a la llei, amb una llei que hi ha ajudes al sector agrari, introdueixen una disposició addicional, perquè clar, intentin no votar-la ningú en contra, introdueixen aquesta disposició addicional que tornen a aplaçar l'entrada en vigor de l'impost fins a l'abril. Escolti'm, necessiten seguretat jurídica. Els empresaris necessiten vendre i saber quina serà la taxa. I escolti'm, s'ha incrementat, diuen que va ser un model d'èxit. Amb això li dono la raó, diputada. Va ser un model d'èxit. Però sap per què? Perquè es va pactar amb el sector. I ara no s'ha pactat res. Es va pactar amb el sector perquè necessitàvem promocionar el turisme de Catalunya. I l'increment de la taxa fa que sigui desproporcionat. Miri, després diuen vostès que és també per el tema de la vivenda i tot això. Saben, miri, des que vostès governen, des del 2017 fins al 2025, que van estar vostès governant, la taxa turística s'ha incrementat més d'un 200%. En tots els àmbits, en totes les tarifes, més i en una. Sap en quina? Amb les vivendes d'ús turístic, que només s'ha incrementat un 100%. Veuen la incoherència dels seus plantejaments? Només un 100%. 200 i pico per cent pels hotels. Llavors, escolti, aquesta és la incoherència. I els nostres empresaris necessiten tindre una estabilitat, necessiten poder vendre el seu producte, i repeteixo, és una part importantíssima del nostre producte interior. Però diuen vostès que ha sigut un model d'èxit. Repeteixo, va ser un model d'èxit, aquest increment no és un model d'èxit. I només fa falta anar als estudis que s'estan publicant últimament. Estudi del Banc de Bilbao, en què diu que per la pròxima temporada, com a conseqüència directa de l'increment de la taxa, hi haurà una reducció de reserves a Catalunya entre el 3,8% i el 7,1%. Això ho diu el Banc de Bilbao. Hosteltour, la patronal, està dient que ja hi ha anul·lacions de reserves per la pròxima temporada com a conseqüència de l'accés amb la taxa turística. S'han passat de frenada. I a més els hi vam dir des d'aquí que era una bestiesa posar l'entrada en vigor de la taxa a l'octubre, quan començàvem la temporada baixa. Els hi va dir la diputada Àngels Esteller des d'aquest mateix faristol, els hi vaig dir jo. Llavors ho tenen que corrents a aplaçar. Escolti, l'empresariat no pot estar més en aquesta situació. I a més, sí que li reconec que tenen una novetat amb la seva proposició de llei. És que a més incloeixen una altra tarifa, que és els allotjaments juvenils. Els albergs juvenils
als albergs juvenils els hi volen cobrar una taxa, també. Els albergs juvenils. Escolti, no, els albergs juvenils introdueixen vostè aquesta taxa. Escolti, miri, el govern de Madrid els està subvencionant a la gent jove perquè vagi als albergs juvenils i vostès els hi volen cobrar una taxa. Això és la seva, potser aquesta és vostè la seva finançació singular, el de subvencionar a Madrid i després cobrar-los aquí. Vull dir, no té sentit. Torni, i aquesta és una crida que des del Partit Popular fem, no només a vostè, Esquerra Republicana, també al govern, també als comuns. Deixin d'estar d'històries, sentin-se amb el sector, que no s'hi han assegut, seguin amb el sector, pactin. Sí, doncs els hi hauran explicat com estan, que estan com una moto tots, estan tots emprenyadíssims amb aquesta situació, perquè a més, no només per l'increment, sinó per la inseguretat que representa no saber quina és la situació que es produirà. Tants aplaçaments, ara aquest projecte, aquesta proposició de llei, posteriorment tenim encara el decret 6/2025 que s'està tramitant com a projecte de llei. Escolti'm, miri, seguin amb el sector tots i no juguem amb els ingressos de milers de famílies de Catalunya. Seguin amb el sector, pactin com es va fer el 2012 una taxa adequada que serveixi per financiar aquells serveis que produeix el turisme. I amb això tindrem una altra vegada una taxa turística que sigui un model d'èxit a Catalunya i al resta d'Europa. Amb això portaran a la ruïna a molta gent. Moltíssimes gràcies. Per